Benvinguts a aquesta tertúlia de dimecres 23 de gener, tertúlia 83 de la temporada. La política no és només ideologia, gestió, valors o emoció. Hi ha batalles que juguen en la semàntica, que és l'art d'utilitzar les paraules. Segur que ja heu notat que s'utilitza darrerament l'expressió sense complexes, que actualment està de moda en la dreta espanyola. El manual d'ús és ampli, des de candidats sense complexes, partits sense complexes, projectes sense complexes. A més, no diu res, no compromet a ser, però sembla que vulgui dir que qui ho pronuncia té les idees molt clares i que la resta estan confosos i perduts. Si tu aplaudeixes és que també ets una persona cap i cabal. Per cert, sabeu qui va ser el primer en fer-ho servir? L'home que torna a estar de moda, José María Aznar. Quan va assolir la majoria absoluta i no li va fer falta els vots de Jordi Pujol, va declarar que havia arribat el moment de parlar d'Espanya sense complexes. Ho va convertir en un mantra i aquí ho tenim. Un dels seus seguidors, encara que amb unes altres sigles, Albert Rivera, que diu ser original però que copia i es repeteix més que l'all, ho va recuperar de l'oblit. I ara el popular Pablo Casado, tot i que ens pensem que ara és per tornar amb la vieja guàrdia i sin complejos. Obrim la barra lliure. Avui, a mi em fa gràcia que portem una setmana parlant d'animals. Ahir parlàvem amb la Verònica Cuevas, que ens explicava doncs, que l'Ajuntament de Manresa no està d'acord amb quan es captiven, es porten en captiveri els coloms, d'utilitzar aquest gran, podríem dir, antibaby que existeix. Bueno, ens ho explicarà molt millor com funciona això, però avui tornem a parlar d'animals perquè justament el Pol Ferràs és naturalista i ens parlarà d'animals, però en aquest cas d'animals que volen, d'ocells. Serà així, Pol? Sí, entrem una mica un enfoc dels ocells que ens envolta una mica i aviam què en podem treure. Molt bé, doncs en parlarem ara en aquest programa perquè hi ha una xerrada a la séquia de Manresa, al Parc de la Séquia, la responsable d'InfoSéquia és l'Anna Planell, que també ens ho explicarà. Van haver l'altre dia la dels arbres de xerrada? Sí, van fer ple, vull dir, 25 o 25 persones i gent també que ho havia vist del programa, vull dir que també van venir de Berga, em van comentar i molt bé. Molt bé, doncs moltes gràcies per ser aquí un dia més, Josefina Portell, benvinguda, Àngel Gianfrancesco, voltes a Corrons, Xavier Lanza, Miquel León, Anna Rotllan, benvinguts tots. Avui tenim la taula plena, fa molt goig. Quan les taules estan plenes sempre fan molt goig. Si pregunteu qui és el senyor que tinc aquí al darrere... No hi cap a la taula. No, tenim aquest senyor tan elegant perquè, senyora, aquest diumenge fan una showrunning en la qual podran anar els nuvis i els familiars dels nuvis, perquè cada casament ha de tenir una manera d'anar vestit diferent. Jo sempre explico el mateix, i en parlàvem aquí amb Josep Maria Ribas, que sempre en un casament el que és tothom pateix o tothom està pendent és del vestit de la núvia, però el vestit del nuvi també és molt important. I per tant, senyor, fan aquestes cites, aquestes reunions aquest diumenge, en les quals durant una hora un assessor indicarà com és o com hauria de ser el millor vestit que pot portar un nuvi, depenent dels seus gustos, però també depenent del lloc on es fa el casament. No és el mateix casar-te a la platja, que casar-te a la muntanya, que casar-te en una casa de pagès, que casar-te amb molt glamour, depèn, Anna, el glamour també és important, llavors quins casaments, i per tant, senyora assessora, ni aquest diumenge podeu demanar visita, podeu demanar cita, perquè us orientaran com pot ser el vestit del nuvi, dels acompanyants del nuvi, si et pot quedar millor el llacet, si et pot quedar millor la corbata, els accessoris, el tipus de sabates, jo el que recomano és que siguin sabates còmodes, perquè si no passa a ser sempre que hi ha gent que acaba descalça, però n'hi ha que són molt espavilats i ja porten les sabates pel moment del casament i després... Ah, sí, Josefina, t'emportes unes altres sabates? I més alta gran, que no puc portar talons si un dia vaig a algun puesto, almenys l'entrada que sigui una mica triomfal, després quan em torno a anar al cotxe ja em poso les altres sabates, perquè ara ja fa molt temps que no, però el talonet és maco, ja saps tu, Pilar, que n'has portat molt també, vesteix, i tu encara em portes molt, eh? Sí, però jo vaig anar a un casament justament a pagès i sort que em vaig endur els dos jocs de sabates, perquè quan vaig arribar i vaig mirar el terra i portava uns talons molt alts, dic, les canvio ja directament. I efectivament hi van haver un parell de senyors que es van torçar el turmell. És important saber el lloc on et cases i com vas vestit. I hi ha nuvis i núvies que alguns diuen, no, jo vull un traje que després el vull fer servir en d'altres ocasions. N'hi ha d'altres que diuen, escolta, dos trajes, un per al moment de la cerimònia, pel moment en què es fan les fotos del convit, i després ja a l'hora de ballar, doncs, anar una miqueta més sueltos i anar una miqueta més, gairebé un xandall, com aquell que diu. Molt bé, ja veieu com tenim la política, eh? Vosaltres aquí no tenim complexos de cap tipus, que no? No, tant que no, no. Tenim molt esbarriat, això. Sí, home, tornem a tenir l'Aznar, que semblava que era el passat del Partit Popular, el tornem a tenir en primera línia de política. Però què us vaig dir jo? Que aquest Partit Popular d'ara faria bo el Rajoy?
Sí, i tots els diaris ho estan dient, eh? L'home moderat, la... i el dia que van fer els seus mitins, va ser l'home moderat, almenys una mica. Els altres... El missatge és com les modes. Només faltava vaccina amb aquell mitin. Al cap d'uns anys tornen. Santa, quines paraules que es van dir. Sí, el que passa que m'imagino que ho han fet pel que ha passat a Andalusia amb Vox. Però clar, és que a Vox li està passant l'extrema dreta el que ja està passant amb l'extrema esquerra, amb Podemos, que ja va de cap a caïda. Exacte, és el que ha passat, exacte. Els dos extrems, sempre diuen que els extrems junten moltes vegades, i aquí una mica és el que ha passat. I llavors a vegades obliga que potser partits que serien més moderats, que podrien, doncs, bueno, algunes coses que tenen els seus dictes i de tal, que cada vegada es tornin més cada un cap als extrems. Jo penso que això és molt electoral, que a l'hora de la veritat, perquè s'han dit coses, això que deia, s'han dit coses que penses, bueno, de veritat, que van fer posar els pèls de gallina. No pot ser, penso que és molt electoralista i que a l'hora de la veritat no es pot fer, començar ja dient amb el 155 i tot el que es va dir, quan ara, bueno, no hi ha cap, mai ha tingut cap motiu, i sortir això i fer-ne això la propaganda, penso que és electoralista. Actualment, políticament, llegeixes que estan comparant el que està passant a Catalunya amb el que passava a l'Havana, a Cuba. I pràcticament és el mateix procés. És diferent. Allà no se'ls escoltaven, els mantenien, no, això és bastant els explotaven, bueno, tot el que tu vulguis, no. Però jo diria que és Andalusia que els ha fet aquí. No, surt a Vilaweb. Tu com ho veus, Miquel? Saps que les llavors del meló sempre són les teves, va. La veritat és que no tenia ganes d'intervenir amb això, però ja com ho preguntes, doncs, dona la meva opinió. Què està passant? A mi em sembla que sap greu tot el que està passant. I tant, en general tot, eh? Sincerament, eh? Tota la política. Jo crec que van haver unes votacions a Andalusia que han canviat tot el panorama. Senyor, és a dir, va haver un moment en el qual Vox ens semblava que hi era i que era acusació popular de l'1 d'octubre i tot això, però que hi era, però que només hi era ni que poca cosa hi tindria recorregut. Què va passar? Doncs que el mes de novembre van haver unes eleccions a Andalusia que els hi semblava que les enquestes els deien que potser sortirien, però el dia diumenge a la nit resulta que no és que només surten, sinó que en treuen 12. Clar, quin problema hi ha amb això? Doncs que condicionen tot els altres partits. D'alguna manera estan radicalitzant el llenguatge i estan radicalitzant les formes. Aquest és el gran problema. Quina és la circumstància? Doncs que això pot arribar passant aquí. Clar, jo quan sento tots, bueno, una miqueta ja ho heu dit, i estic completament d'acord, quan esteu dient que tot s'acaba amb el 155, ostres, a mi no ho acabo d'entendre. Jo no ho veig, clar, no tot s'acaba amb això, és a dir, què ens estan dient? Que tot el que ens està passant aquí no serveix de res, que només vindran a imposar ells la seva voluntat només amb un 155, però clar, m'haurà de donar alguna raó perquè això pugui passar, és a dir, hi ha d'haver algun motiu pel qual això sigui així. No n'hi ha prou amb una voluntat política d'un partit. Si pensa't una cosa, Miquel, si el PP arribés a tenir majoria, estem parlant d'una majoria que no hagués de pactar amb ningú. Imaginem-se, tampoc no podíem pensar del Vox, tampoc no podíem pensar quan va passar els 25 diputats de Podemos, hi ha moltes coses. La política, la meitat és política de partit, i tu saps que l'altre és mitjans de comunicació, no dels vostres, d'això modern, que ara que tot es fa així. Perquè, coita, hi ha hagut un després de l'11 de setembre que va canviar el món. Ha hagut un després de la crisi política que ha canviat el món. Ha hagut un després d'ara dels telèfons mòbils que en un moment posa 50.000 persones a la plaça Catalunya o les poses allà. Això és una arma que no fa foc, però que està desbaratant completament la política. És que jo també m'agradaria una cosa... Sí, estic completament d'acord. El que passa és que a mi quan dieu que l'extrema dreta és igual que l'extrema esquerra, ostres, a mi em sap greu, sincerament. Els extrems parlo, Miquel. Són diferents. Però es toquen. Els extrems sempre siguin del color que siguin. Sí, d'acord. Sempre del color que siguin. La vostra opinió pot ser aquesta. La vostra opinió pot ser aquesta, però la meva no és aquesta. No, la dita catalana molt antiga, que els extrems es toquen. D'acord. Doncs els extrems es toquen, però jo no hi estic d'acord. Bueno, molt bé. El tema és, a mi quan compreu Vox amb el Podemos... No. Ostres, a mi em queda molt lluny, eh? Jo no dic aquí, eh? Jo dic arreu. Ah. Quan comparen l'extrema esquerra amb l'extrema dreta, jo fico el Vox amb el Podemos, ostres, a mi em queda molt lluny tot això, eh? Sincerament, les formes d'uns i les formes d'uns altres és que no tenen res a veure.
Per tant, jo crec que una mica entre tots, no aquí, entre tots, tothom, hauríem de ser una mica més curosos. És a dir, les formes d'un, és que ningú, jo no veig que ningú de l'acusació popular on hi ha Vox i hi hagi Podemos, no hi és. Per tant, a mi aquesta forma ja em canvia. És a dir, la setmana que ve tindrem uns senyors que van portar a terme la voluntat popular del poble, van ficar unes urnes, i la setmana que ve estaran en un judici en el qual poden tindre una pena de fins a 25 anys. Això és una vergonya dels meus. I entre aquells que hi ha pel qual està en el judici és que n'hi ha un que es diu en Vox. I és l'acusació popular. És la que ho va fer ni fer, és l'acusació aquella, i tant. D'acord. N'hi ha un que es diu en Vox i està en l'acusació. Ostres, a mi, sincerament, Però no vau pensar una cosa? Jo no vaig escoltar perquè em era mort i que estic sola i no poguem raonar, encara m'hi he rebentat, perquè si tens un altre al costat, encara, però sabola, t'ho vas anar passant tot. Però el Casado no va deixar de fer un mitin que volia sentir el resto d'Espanya. Aquesta és la realitat. Ell no m'avalgar res. Ell vol dir que si nosaltres ara poder... Si ell ara anés a eleccions, que potser estarem de sort que no hi haurà d'anar, a les generals parlo, encara... Ell pensa una cosa, ell va dir unes coses que hi ha una part d'Espanya molt important i accelerada que és el que vol sentir. Què es mereixen els catalans, això que dius tu, el 155? Si ell arribés a tenir majoria al Parlament i tot, que no hagués de pactar amb ningú, però imaginem-se que passés. Però al final, què vol dir? Que el que ha dit era per al poble, i no el que sent ell. Sí. I ho sent, però a més a més és el que la gent... No, això és l'electoralista. Sí, pobles... Del 155, pensa bé... Quan estava amb el Rajoy allà vora. Sí. No, també era... Però ja no es van entendre, Tot bé, jo m'he quedat embarcada amb el que ha dit el Miquel. Jo, és que, Miquel, m'estic plantejant quina diferència veig entre Stalin i Hitler i no la trobo, No, és que no hi ha. Però és d'aquí igual els dos de bèsties i animals. I tant! I un era d'extrema esquerra i l'altre d'extrema dreta. Però no, ara no són extrems, aquells ja són els extremíssims. Perquè estem parlant dels extrems. Però jo tenim la sort de que, malgrat siguin extrems, no arribem a aquest punt. Home, per tant, afortunadament, Miquel. Afortunadament. Sens dubte. Però és que n'hi ha, que amb tota la seva catxassa, diuen que l'extrema dreta és igual que l'extrema esquerra. Hòstia, no és això, no és això. No, però aquí no s'ha dit això, s'ha dit que els... No, però és que, alerta, és que ja ho he dit tres vegades, No he dit que ho diguéssim aquí. No, i vol dir que ho diuen resta de la població. Ho diuen arreu, jo no he dit que ho diguéssim aquí. Però bueno, ara, com que parlàvem amb la tortura aquí... Però el que diu la Josefina té tota la raó, és tot imprevisible. Qui es podia imaginar que tindríem polítics catalans a la presó? Qui es podria imaginar que teníem polítics catalans a l'exili? Això no li he pas dit que no tingui raó. I qui ho va fer, això? El Vox. Bueno, el Vox no. El Vox no. Bueno, d'acord. Però el que va fer la denúncia, i ara mateix s'acostarà com a acusació popular dins del judici, no és el PP, sinó que és Vox. Per tant, és veritat que hi ha el Partit Popular, però també hi ha els de Vox. Per tant, comparar qualsevol cosa amb aquest partit és que a mi em costa, Déu i ajut, És que... Però és que a vegades els partits són persones. I, per exemple, el que està passant amb el senyor d'Extremadura, de quin partit és que diu que ens tornin a posar el 155? És socialista, Sí, exacte. Exacte. Ah, i qui el va votar? El 155. El va votar quan el vam tenir nosaltres, no el va votar. Això a la llarga té una solució. Saps quina és? Ensenyança, educació... Hem d'avançar en aquest aspecte, perquè el problema d'Espanya en general és la manca de formació. Però a veure, Baltasar, hi ha formació a Andalusia i la gent jove ha votat Vox, Bueno, però no... Oh, sí, no la gent gran, D'acord, però falta formació. Perdona. No hi ha formació política, no hi ha una... No sé, jo penso que ens falta entrar... Sí. Comprendre les persones i comprendre... En fi... I falta una altra cosa. I els que el que a mi, com que m'ha agradat tant llegir tot el que és cosa de política i així, et diré una cosa, que us ho he dit sempre, i vosaltres que sou joves encara més us ho dic. Ens falten polítics de veritat, Ens falten gent que s'ha assentat a la política, Perquè ha arribat un moment, allò no em va bé, la carrera no la trobo bé, això no em va bé, on pujo el carro de la política. Però polítics bons, no aquí, a tota Europa, Fixeu-vos. Tot el món. Però quan veus el Donald Trump... Allà és un altre món. Allà hi ha molta aigua per entremig. Jo et parlo de la que tinc a prop, Allà hi ha molta aigua, Vull dir, ja sé que manen el món econòmicament i amb guerres i de tot. Però jo t'estic parlant, fixeu-vos en això.
tindríem prou dits de la mà per dir quin polític de... avui dia tenim, eh? Xavier, tu molt, què hi dius a tot això, que no dius res? Ja sempre saps que calla. No, ja saps que som molt punyent en aquest tema. Sí. Nosaltres, jo dic que tenim uns polítics que ens estan enfotent del poble. Sí. Però tots, des d'un extrem a l'altre, tots. No se salva ningú. O sigui, només hi ha... I no hi ha una devoció política, ens falten polítics, i el que hi ha són uns interessos de poder, a més no poder, i cada vegada més. Jo el que no em sap tan greu, tota aquesta gent que tenim a la presó. No s'ha format el polític, com deien. Una... Sí que quan va vindre la democràcia semblava que n'hi havia aquells polítics que van ser-hi, però no va haver continuïtat. No. I llavors aquí se va crear doncs, un interès pel poder i cada vegada més. I vaig ja preguntar-li al Pol a veure si ens ho explica. Els ocells, en els ocells hi ha política? Tenen algun tipus de política? Home! Perquè, clar, quan veus... Mira, jo t'explico el que em va passar una vegada. Estava a Tenerife, allà, com es diu allò dels ocells? A l'aeroport, sí. Hi ha un lloc que hi ha pingüins. Vale? Jo m'estava mirant els pingüins i veus, tots els pingüins migrant-se a un pingüí que estava dalt de tot, com si aquell pingüí... En sèrio, eh? I amb la família vam dir, estàs fent un míting. Dic, però aquí què passa? I llavors, quan veus aquestes bandades d'ocells que un va davant i tots van al darrere, dius, potser és que segueixen el líder també, que també hi ha política amb els ocells. En general, en les espècies animals sí que hi ha algunes que es trobem una forta jerarquització. Però sobretot m'atreviria a dir que ho trobem molt més en els mamífers. En els mamífers, sobretot els primats que tan propers són a nosaltres, ja se'ls veu una mica aquesta politització que nosaltres també patim. Sóc greu lleutó. No, però jo t'ho preguntava perquè en quant a mamífers sí que n'hi ha que van en manada, com poden ser, per exemple, els llops. No? Però després hi ha d'altres animals que veus que va cada un pel seu compte i que passen de la resta, no? Això els mamífers, parlo. I en canvi els ocells, normalment sempre els veus que van tots junts. Sobretot això es veu sobretot en els ocells migratoris. Els ocells migratoris, en certa manera, s'agrupen per poder fer el camí d'anada o tornada, segons com tu miris, però un cop estan establerts en el seu hàbitat, en el lloc on fan la cria, la reproducció, van una mica a la seva. S'interessen sobretot per la parella, fins que interessa, perquè molts d'ells un cop... Els petits ja han saltat del niu, bueno, a sobreviure qui pugui i l'any que ve ens tornem a trobar, si ho vol. Ara entrarem en tertúlia, però sí que ara m'has fet pensar en això que deies, en les gavines, que tenim tantíssimes gavines, uns amics meus que a casa seva tenen un jardí al cantó de darrere, davant de mar, i van fer niu. I no s'hi podien acostar, perquè sempre hi havia una gavina o altra allà vigilant, eh? Però pendents, sí. Estaven allà, però pendents. I les oques, no parlem de les oques. Bueno, a França, a més, les oques les tenen com aquí tenim els gossos guardià. A França hi ha les oques que surt una bèstia d'aquelles i aparta perquè... I los teros, no sé com se diu en català, el tero. ¿Qué es el tero? El tero es un típico ave argentina, sí. En la cual falso un niu y ningún se puede acostar, ningún. A 10 metros de distancia ningún, porque empieza a cridar y se vienen todos los teros. Sí, como los gavinas. Gavina, no sé si se dio gavina, ¿eh? La gavina es la gaviota, en castellà. Ah, no, es que son teros, son un altre tipo de aves. Per cert, que ningú es confongui que la... L'ocell que es veu en el que és el símbol del Partit Popular no és una gavina ni una gaviota, és una albatros. Sí, ho van dir que és un dia mort. Que és la de la pel·lícula de Los Pájaros, la pel·lícula de Los Pájaros de Hitchcock, quan ella, quan la Tippi Hedren va a la barca, el que va és un albatros, no és una gavina. Jo no sé quina diferència hi ha entre els dos, però el PP té molt clar que és un albatros i no és una gavina, que no ens confonguem, sobretot. Però això és interessant perquè... Per què heu decidit fer aquesta xerrada? Bueno, una mica diguéssim que la idea és el que us vaig comentar la setmana passada, no? Que és moure una mica doncs, tot el dinamitzar el parc de l'agulla, la séquia, i a part de que la gent vagi pel seu compte, doncs, si tenim gent que té, no? Sap explicar doncs, coses relacionades tant amb la història i sobretot ara que volem enfocar d'aquesta vessant natural, naturalista, doncs, poder conèixer doncs, això, no? Els ocells que hi hagin, la fauna, la flora, i també doncs, com que tenim el company, el Pol, allà a InfoSèquia, que és
entén molt del tema, no sé, jo per mi diria que és un expert, ell modestament diu que no, sí. I llavors la idea és aquesta, no? Doncs primer farem diferents visites i les dues properes programades és la que farem aquest dissabte, que és els anellaments d'ocells, que hem de recalcar que si algú té l'apuntador està mal anotat a darrere i posa a les 10, és a les 9. Ens trobem tots a les 9 a Infosèquia i llavors des d'allà s'anirà als Aigua Major a la Bàbila on ell i el Marquilla faran els anellaments, que ens ho explicarà molt bé el Pol. I de cara al 9 de febrer, també ja faig propaganda, farem una visita guiada també, on posaran, el Pol també ho acabarà d'explicar si cal, on instal·larà diferents caixes niu, on puguin anar els ocells, al llarg de la Séquia. La zona serà la zona de Sallent, d'allà al Mas de la Sala, i s'acabarà muntant al Mas de la Sala, que també col·laboren amb nosaltres. Sí, però fixa't que els ocells són molt espavilats, perquè quan hi ha desgràcies naturals, si lleves un dia en un d'aquests... Això és la pel·lícula L'Impossible, és que sóc molt cinèfila. Quan comença el dia i la protagonista diu no hi ha ocells avui, què deu passar? Tots els animals, ho noten. I després hi ha els mamífers, però ja tots tocant el dos, És espectacular, allò. Van ràpids. Aquest dematí, quan ha començat a nevar, m'he fet pensar quan era petit, ja fa molts anys això, que hi vivia més a les afores de Manresa, voltat de jardí, de vinyes i d'oliveres i tot això, i no fallava, es posava a nevar i baixaven unes ramades de pinsans de muntanya i en quedava ple. No sé si coneixíem el pinsà, és un ocell bonic i tal, però quedava ple perquè baixaven de muntanya perquè allà feia molt més fred que aquí. Però era simptomàtic, I jo li vull preguntar una cosa. Els ocells, jo em vaig criar amb un quart pis, sense ascensor, evidentment, però teníem un serrat a davant i així, i teníem una eixida, abans en deia una eixida, saps? I, esclar, com que érem tan amunt, perquè érem al quart pis, que era com un cinquè, i venia un any, parlo que jo era molt petita també, però encara me'n recordo també, i va venir a fer un niu, les orenetes. Bueno, i va fer un niu maco. La iaia, la meva àvia, em penso que em va amenaçar tant amb aquell niu que quan vam marxar no el toqués, que no el toqués, i bueno, jo dic, iaia, em sembla que cuida més aquest niu que a mi, o a les meves germanes, bueno, però ara això ho dic així per posar una mica de broma, però per això et volia dir que, però és que va ser tan cert que l'any sobre van tornar al mateix puesto, i aquell niu el vam tenir 7 anys. 7 anys, i cada any el anaven reforçant una mica. És dir, que si hi havia alguna cosa, saps, aquelles cosetes que van com aquells brotons d'aquella manera, i això és el que et vull preguntar, com és aquesta memòria que tenen, que és una rutina que ells tenen, i va el cap venter davant i sap on els porta, o com funciona això? Bueno, primer m'agradaria afegir que realment els nius aquests estan protegits per llei, que moltes vegades els gent que viu a les seves cases els treuen, perquè és veritat que la paret pot quedar maca, però no es poden treure, i si es vol treure s'ha de trucar als ens rurals, perquè estan protegits per llei. I en quant a això de com viatgen... I com marxen i se'n recorden? Sí. Això és el que volia preguntar. Que són els mateixos que tornen? Sí. Es diu que els ocells tenen una capacitat en el seu sentit de la vista associat a l'imant de la Terra. I a partir d'alimentació del sud i nord, a partir d'aquí es poden direccionar, es poden... Em surt la paraula que busco. Orientar. Orientar perfectament. Sí. I saben perfectament cap a quina direcció van i cap a quina direcció venen. Que viuen molts anys, els ocells. No. Aviam, hi ha molts tipus d'ocells diferents i tots tenen la seva esperança de vida. Generalment, com més gran és l'ocell, més anys viu. No és el mateix el que viu un voltor, que sóc un buitre, que segurament tots ho teniu al cap, que són molts més anys que el pinsà que dèiem abans, o l'oreneta, que 10 anys en estat salvatge, ja en són bastants. Home, tots tenim en ment, perdona, Àngel, tots tenim en ment els programes del Rodríguez de la Fuente, els que som aquí viejos del lugar, aquelles àguiles tan... Àguiles, no, eren, que agafaven un animal i se l'emportaven i deies, però quina força tenen aquestes bèsties tan impressionants. Jo estic parlant, m'imagino que eren les àguiles imperials o no sé, tal, i s'emportava un mamífer i deies, però mare de Déu. Però això sempre fa, sempre quan ets allò, et fa allò de dir, l'any que ve, jo sempre pensava, el primer any que vam tenir això, ai, pensava, tu, el que diu la iaia, però
però no li toquéssim el niu, no, anem a... Carai, s'hi van anar venint, el vam tenir, i es van ensorrar, perquè de mateixa manera que això, quan plovia, com que era una eixida, era coberta d'així, però era descoberta de davant, esclar, es mullava també una mica això, però van venir almenys 6 o 7 anys, eh? I sempre tornaven, eh? Jo per recordo, això jo volia preguntar, eh? Perdona, que... un segon, Àngel. Bueno, no, a mi m'agraden molt los Solsells. Sí? Moltíssim, sí, moltíssim. I he portat algo de Argentina, perquè és on lo he viscut més. Y lo diré en castellano para que la gente sepa. En la Argentina tenemos un ave nacional que se llama el hornero. ¿Hornero? El hornero. Sí, sí, ahora te lo explicaré un poco. Es sensacional lo que hace esta ave. Es un pájaro de unos 20 centímetros, de color beige, marronet. Y le decimos el hornero. Es ave nacional desde 1928, porque construye su propio nido. Pero con una particularidad, tiene dos cámaras dentro del nido, en la cual una es para vivir en pareja y la otra es para darle la bienvenida a los petit. Además, es de fango y palla. Sí, y todos los años fan uno nuevo. Y tardan una semana. ¿Y cómo lo fan? Es la parella que lo fa. La parella mai se separa. La parella canta a dúo. Sempre. Sempre canta a dúo. I és una parella que dura per cada niu que fa un any. I l'altre any fa un altre. Al mateix lloc o no? No, en altre lloc. Tanto pot ser en urbano, en el campo, en la ciutat, sota de qualsevol lloc. S'adapta a tot tipus. I a mi, una vegada que he vingut aquí, digo, ¿y qué? Como me agradan molt los ocells, digo, ¿qué ocell es patrimonio de Cataluña o como un ave nacional aquí en Cataluña? Y ningún me responde. A ver, Pol, ¿quién es l'ocell nacional? No, ya sé que no puedo ser una... Oh, ¿quién es l'ocell? Podrían decir que es l'ocell nacional de Cataluña. No, sí que te puedo... Nacional de Cataluña. A mi m'encanta és el rossinyol. Oh, sí, oi. Bueno, clar, però clar, com que a les cançons catalanes típiques hi ha tradicionals, i parlem de pinsans i caderneres, parlem del rossinyol que vas a França, tenim molts... Quin seria aquí el... És veritat que aquí, per se, sembla que no tenim cap l'animal oficial de Catalunya, o almenys en estat salvatge. Abans parlàvem del burro català, que d'això sí que se n'ha fet... Sí, tant. Que volia preguntar, què se n'ha fet del mussol? Ui, de mussols en tenim. Els tenim, pobrament com els tenim, però els tenim. Tenim una mica... Hi havia molts, eh? Sí, molts. I ara dient això, és veritat que potser sí que no tenim cap ocell que sigui la marca catalana, però és veritat que en moltes festes majors tenim la figura de l'àguila. Abans hem fet un petit pinzellada de la Patum, a la Patum, la gran figura de l'àguila, l'espectadíssima. És veritat. Aquí mateix a Manresa també tenim una àguila. No me recordava d'aquest, sí, sí. I a Catalunya hi ha àguiles? Sí, en tenim moltíssimes, en tenim moltíssimes. Passa que... No lo tenim nombrat com una ave nacional en Catalunya, però sí que se representa en molt lloc. Però és veritat que els ocells es parla molt en cançons, també hi ha la cançó Poemes del Falcó i de moltes altres cançons. Nosotros tenéis también la plaga nacional. Que ha llegado a Manresa. Sí, las cotorras. Bueno, son más de Brasil o de Paraguay. Las cotorras son más de Paraguay, de Uruguay, de Sud-amèrica. Només volia, una mica tan relacionat amb el que tu deia, per circumstàncies de la vida, els meus avis materns van anar a viure a Andorra. I jo, a casa meva, els meus pares i jo hi anàvem, i el meu germà, hi anàvem algun de cap de setmana, però a l'estiu ens hi quedàvem, doncs a casa dels avis ens hi quedàvem dies, i a casa dels meus avis recordo que tenien oranetes. Tenien un niu d'oranetes. I dius, ostres, per mi, que eren ben petits, hòstia, era una cosa espectacular, perquè tu veies com arribaven. I dius, ostres, això no... Aquí a Manresa, jo a casa meva no ho he tingut mai, això, però allò anaves allò i era com un aconteixement, ho veies com una cosa molt estranya. I quan és petit encara ho relaciones perquè dius, ostres, no ho he tornat a veure i és molt xulo, diguem-ne. És que hi ha milers i milers d'ocells. Jo parlava abans de la pel·lícula Los Pájaros, i la pel·lícula Los Pájaros està basada en un article d'un diari que va fer una vegada un senyor en el qual deia què passaria si els ocells es revoltessin contra l'home. Ui, verge. Perquè, clar, tindrien totes les de guanyar, perquè n'hi ha milers i milers. A més que tenen força, no? Tenen molta força, els ocells.
Sobretot, sobretot a partir de que agafes un cert tamany, abans parlàvem de la gavina, el caviar argentat, que és aquesta gavina que tots tenim al cap de Barcelona. Sí. Home, no els agrada que els molestin. Hi ha algunes àguiles, aquí tenim, per exemple, alguns voltors que estem parlant amb ales obertes 3 metres de longitud. Això ja em posa. Vull dir, hi ha àguiles que també... De 2 metres d'amplada, amb les ales obertes. Vull dir que sí, hi ha animals ben grossos i hi ha animals que, si no, que per urpes o per bec, si volguessin, ens podrien. Se sap, seria una lliçó, podria ser una lliçó a nivell de Gaia, de que potser hauríem de cuidar-ho més. Quan fem tot aquest camí que nosaltres, bueno, d'aquí el fem tant, el camí de la sequi i tal... Què ens podem trobar com a espècies? Perquè, és clar, no... Quasi tens d'arribar molt al final, que hi ha aquell observatori d'ocells, per dir que en veus, però mentre, durant el camí, quines són les espècies que més o menys podem trobar, o sigui, prop d'aquí? Bueno, bàsicament, aquí a Manresa, com que estem envoltat de camps, sí. a la que sortim de Manresa el que trobarem serien això, ocells associats al camp, a camps agrícoles. Això vol dir ocells que mengen o gra, granívols, o insectes, vale? Al tenir la presència de l'aigua que ens dona tant el parc de l'agulla com la sèquia en si, això també els dona un punt d'aigua. Per tant, en certes maneres són espais rics. Llavors, ocells que podem trobar, sobretot si us heu mogut per allà, l'ànec de coll verd, suposo que és el primer ocell que us ve al cap, perquè parc. Està ple d'ànecs, bueno, sí, que quan hi ha els petitons realment fa molta graceta, sí. Molta gràcia. També tenim les mallarengues, són típics ocells petitonets que canten molt, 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 molt bé. I així més grans pels més biofílics. Biofílics és un terme que fem servir per dir els animals que agraden més, com el tigre, el lleó o els monos, Pues, que acostumen a anar associats a tema ocells, acostumen a anar associat a àguiles, falcons o mussols. Però aquests no n'hi ha d'àguiles. N'hi ha també. Sí, per exemple, a l'aligot ara mateix n'hi ha molt. Ara és un àguila que a l'hivern està plegat. És una àguila que, si aneu amb cotxe, moltes vegades la trobareu en pals al costat de la carretera, allà esperant l'aligot, el buti o... Garses també n'hi ha moltes, no? Garses també n'hi ha moltes, garses també n'hi ha moltíssimes. Ni quantes espècies n'hi ha en Catalunya d'aves, en total? Se sabe más o menos, no? Tiene que haber... Són centenars d'espècies. Crec que a Catalunya no arribem al miler, però en qualsevol cas, a Espanya, a la península Ibèrica, sí que arribem al miler. A més, això no se sap gaire, perquè moltes vegades mira més lo de fora, quan parlem de la sabana o quan parlem dels boscos tropicals. Aquí tenim, a la península Ibèrica i tot el que envolta el Mediterrani, estem en un hotspot. Un hotspot és el terme que s'utilitza per designar un espai on, per les característiques que té, hi ha molta biodiversitat, hi ha molta diferència de... organismes, plantes o ocells. La península Ibèrica, com està constituïda a nivell físic i de clima, hi ha molta cosa diferent. Tenim, sobretot, moltes plantes diferents, moltes, moltes, moltes. Tenim animals que només estan aquí, com el linx ibèric, suposo que us sona. I és curiós que sempre mirem en fora i, en realitat, un dels punts del planeta on hi ha més biodiversitat ho tenim aquí mateix. Sí, Montserrat. I abans, per exemple, parlàvem de política, a vegades els polítics sembla que se'ls oblida una mica això, perquè és ben bé que és una cosa que tampoc dona massa vots i, per tant, en campanya electoral se'n oblida una mica, però realment estem en un lloc on estem privilegiats, s'ha de cuidar. Tenim 8 espècies de mussols, doncs parlem de mussols. Només aquí a Catalunya tenim 8 espècies de mussols, que no està malament. Pel poc territori que tenim. El que és maco és voltar pel bosc amb silenci. Sí. I en els col·legis no se n'ha parlat mai d'això, no. Que això seria molt interessant, perquè Montserrat és ric amb el que tu estàs dient i amb la botànica, Sí, tant. La botànica és dels puestos que tenim més classes de matolls, de tot, bueno, espectacular, I això en els col·legis, amb la mainada, quan a vegades, la natura, si no la fas estimar, no s'estima. Si no se'n parla a casa, no se'n parla, no això, escolta, ens ho han d'ensenyar els coneixements. Les classes de biologia Sí que és veritat que segurament s'hauria de fer més, Una miqueta més. Ja se'n fa, I ara però jo tinc la sensació que cada vegada més es va fent, Segurament no fins al punt que caldria el tema, Però del 0 al 100...
però hi ha una cosa que ell té molta raó, perquè, per exemple, a Montserrat, pel que interessa, bé, s'explota perquè la gent hi vingui, ni aquí i allà. Sí. I, en canvi, hi ha molta gent que ignora, doncs, això que t'estem explicant, que som riquíssims amb això i riquíssims amb la botànica. Però de conèixer, Xavier, perquè... Parlaven de les gavines i dels nius protegint, no? Tinc coneixement d'una vivenda aquí a la comarca, dintre de població, a més cantonera, i estava ple de nius de gavines. Els hi demana a l'Ajuntament perquè els hi treguin i li diu no, nosaltres no ho trobarem, però no se us ocorregi tocar-lo. La façana, una façana pràcticament nova, estava que donava fàstic, parlant clar. Al final ho van poder treure, no sé com ho va fer, si a través de forestals o què, no? Però bueno, que van tindre molta feina per poder-lo treure, eh? De gavines o brunetes? Gavines. Gavines? Sí. Vale. Sí. I el que... Com és que està tan protegit quan pot estar fet tant també la salubritat de les persones? Amb el tema de les orenetes, sobretot és per l'estat de conservació en què es troba l'oreneta ja per si, no? A més, aquests animals que fan tants quilòmetres per viatjar s'ha de tenir un especial cuidado. Sí. Amb el tema de la gavina, si és aquí al Bages, la veritat és que no ho sé, perquè em sorprendria que no fos el gavià argentat, que és el típic de Catalunya, perquè les altres gavines així més protegides aquí al Bages és molt difícil, i que n'hi fiquin, jo crec, vaja. I Laura, per Laura, que bueno, Laura és una experta en organitzar activitats i, bueno, intentem. Perquè té relació amb el medi ambient i una bona experta en això. Llavors, totes les activitats que ara organitzeu estan enfocades al Parc de l'Agulla o tot al voltant, perquè tenim tota l'anella verda i de tot, m'imagino que hi deu haver un munt de coses. Sí. El teu pare als llibres ha donat sempre molta informació, però... Mira, intentem, com que també sabem que hi ha diferents entitats, que també, bueno, el que ens importa doncs és la natura, no? I sobretot la sèquia, perquè nosaltres treballem al llarg de la sèquia al Parc de l'Agulla, però sense deixar de banda Manresa. Llavors el que també fem és coordinar-nos amb les diferents entitats. També anem a les reunions d'Anella Verda, d'aquí Manresa, i llavors també parlem amb Meandre, i per exemple aquesta que farem de les caixes niu doncs, també col·labora amb Meandre. És a dir, intentem doncs, també, a part de les que fem nosaltres, doncs, també no solapar-nos amb activitats, a l'hora d'organitzar el que hem fet és compaginar calendaris i que no es faci una mateixa sortida el diumenge al Parc de l'Agulla, una marxa nòrdica, i nosaltres fem una visita a la sèquia. Fins, home, la gràcia és que tothom es mogui, però que no ens solapem. I llavors la idea és això, doncs, fer activitats conjuntes, també jugar amb les diferents entitats d'aquí del territori. El dia que anem això, no? al Mas de la Sala, doncs allà també sempre ens han col·laborat i sempre, no? Per transsèquia també són els fogons del Bages. I en aquest cas doncs, farem un tast. Si anem cap a Sant Iscle, també a vegades doncs, fem que col·laborin. Si anem cap a l'Hort, doncs, no sé, amb el Casa Salles. O... No? I llavors intentar col·laborar una mica tots i a part de fer activitats al Parc de l'Agulla i la Sèquia, doncs també una mica sense deixar de banda Manresa. Perquè hi ha l'aspecte de caminar, però a la vegada de una mica guia i explicació de tot el que ens envolta. Una mica de conèixer una mica més la part aquesta més de fauna i flora, que no és només vaig a escampar la boira, no? Que podríem dir col·loquialment, que no tenir una mica de aquestes activitats van molt nanos? Les enfoquem, a vegades venen nens, és a dir, durant la setmana sí que fem activitats amb alumnes, però els caps de setmana, doncs, depenent de l'activitat. Ara hem fet unes xerrades que eren més per adults, però, per exemple, aquesta de caixes niu o dels anellaments, doncs, està enfocada potser també familiar, és a dir, si es vol anar amb la canalla, doncs, és el que diem, perquè creixin, no?, ja, a més d'aquests valors, si ho fan, si ho van veient. Per això no digo más que res, perquè els nanos creixen. El meu net ha crescut con la sabe, que li agrada moltíssim, i no la vas a tocar. Les escoles, però les famílies. Exacte, les famílies. Bueno, però jo volia dir per explicar coses que a vegades vull dir que amb una cosa més, ara que es fa molt cap a la natura, tant a casa és el que és que l'educació i l'estimació l'hem de donar a casa. És el complement també de l'escola que hi ha de ser. El que sí és molt trist és que fora de Catalunya, i bé, ara una de les grans proclames, per exemple, de Vox, i torno a la política, és que es torni a tirar a favor dels toros i sobretot a favor de la caça. Perquè quan parlem de caça hi ha molta gent que es pensa en anar a caçar el porc senglar o un altre animal, i la caça d'espècies moltes vegades protegides d'ocells, aquesta és tremenda, perquè sobretot perdius i d'altres tipus, sobretot la perdiu, la caça de la perdiu, i a Catalunya hi ha hagut molta caça de perdiu. No sé com està ara, si encara es pot caçar o si està prohibida, o encara es pot caçar avui en dia la perdiu? Depèn, aquí a Catalunya tenim tres perdius, la perdiu que tots tenim al cap,
que esto es pot continuar caçant. La roja, o la sí. Vermella. I quan es diu que es pot continuar és perquè hi ha molts i a la vegada també es vol regular una mica l'espècie o què? Perquè és clar, uns sí i altres no, es poden. Va molt relacionat al per què un sí, el per què l'altre no, sobretot va relacionat amb quants individus hi ha d'aquella espècie. Això, vol, però és veritat que hi ha una herència cultural de que hi ha uns animals que s'han caçat tota la vida, perquè ens entenguem, i això també té el seu pes. Sí, normalment els criteris acostumen a ser ecològics. M'imagino que la botiga el que trobem és tant la perdiu com la golla de granja, m'imagino. Sí. Que no n'hi ha de cacera, però jo recordo, m'he anat a un restaurant fa uns quants anys, no diré quin, que a més ho van dir, dius, servirem, que no sé com es diu en català, urogallo. Ah, sí. I que m'he quedat molt parada, sí, i diu, sí, ja sabem sí. Que és una espècie protegida, però en menjarem. Per tant, igual que passa amb la pesca, no, però amb la pesca passa exactament el mateix. Hi ha restaurants, allò, el famós anunci aquell, pequeñines no gràcies, però hi ha però restaurants que segueixen a venir de peixos petitonets, i que és un plat típic, a més de Màlaga, que són els ous ferrats amb aquests peixets tan petits. Sí, i tant. I se segueix fent. Per tant, jo no sé fins a quin cert punt això s'hauria d'erradicar, perquè tu dius, bueno, n'hi ha que es poden, d'ocells que es poden caçar, de perdius que sí, perdius que no, però el que va caçar no crec que estigui pendent de quina perdiu ve. No, clar, diu, no, aquesta sí, no, aquella no. El caçador normalment caça i ha fet, O sigui, no crec que s'estigui mirant quin ocell està caçant o no. Potser tu també ens ho podràs aclarir. Aquí a Catalunya nosaltres, ara no estic massa tant al dia, però nosaltres no teníem massa escotos aquí, perquè els catalans que els agradava la caça s'havien d'anar cap a l'Espanya profunda. Sí, senyor. I d'anar a l'Espanya profunda. Sí, sobretot a Extremadura. Quan els diners anaven més a dojo, que ara, doncs molts empresaris tenien el seu coto amb la seva casa i se n'anaven. Es veu l'escopeta nacional, aquella pel·lícula. Exacte, però això estava passant. És una realitat que vam tenir. Llavors, jo allà tenia entès que ells també portaven, que quan tu dius que n'hi havia poques, portaven allà uns nius i uns cos perquè les perdius ja a dintre el seu coto progressessin i haguessin molta colla perquè poguessin anar a matar. Això jo parlo d'aquella època, I ara et vull preguntar una cosa, per exemple, i que no et mirin malament i no et matin, per exemple, si tu tens una conversa amb un puesto i dius, perquè nosaltres vam tenir una experiència dolentíssima amb un porc cinglar, que ens vam matar perquè allà anava a voler que tenen una foto. Bueno, ja ho deu saber tu, és igual. Cotxe, zero patatero, no va quedar res. Resulta que jo només et pregunto, a on comença que s'hagi d'haver de dir sacrificar porcs cinglars? Per exemple, quan el govern, els que porteu una mica la batuta de tot el que és els animals, quan comença a ser de dir, tenim de començar a matar? Per exemple, estic parlant del porc cinglar, una cosa que potser no té res a veure amb els teus ocellets, però que tu estàs familiaritzat amb això. Tornem a estar amb el tema dels coloms de... No, però jo parlo... No, n'hi ha un altre, hi ha un tipus de pinso per donar els porcs cinglars perquè no procreïn tant. Aquesta vegada prefereixen fer-ho d'una altra manera. Però llavors què representa que seria el bo? Que no ens sentíssim malament la gent que estimem els animals? Que no sentíssim malament de dir els han de matar? Com, on comença? O és una capa tan prima que no existeix? La gestió hauria de començar abans que passés això, però si tu trobes el problema aquest de que tens un animal que s'ha de reduir la seva població, això és, a termes ecològics s'hauria de fer un cop desequilibra el medi ambient. La clau de tot això, per exemple, ara hi ha molt porc senglar, o hi ha molt cabirol, per exemple, que és un cérvol petitonet, que fa carrasa amb tots els brots nous d'arbre, per exemple. Això al Pirineu està passant, que li costa que els boscos rejoveneixin. La cosa també, potser, el debat que de vegades... Bueno, ara està començant a darrers anys, o als darrers 10 anys sí que està començant a parlar del tema, però el debat està que hi ha moltes maneres de gestionar això. S'utilitzava la figura del caçador com a també mesura de gestió per reduir poblacions de porc senglar, per reduir poblacions de cabirol o de cèrvol. També passa que també hi ha altres animals que també ho poden fer-ho. El problema és la fama que tenen aquests animals o què fan també aquests animals. I ara estic parlant de l'os i del llop. L'os i el llop també poden caçar per ells mateixos porcs senglars i poden caçar cabirols i poden caçar cèrvols. El problema és què passa quan què està passant amb l'os, hi ha el cas del goiat que ha sortit a tot arreu, aquell os que s'apropa massa a les explotacions agrícoles del Pirineu. El
Pallars i de Vall d'Aran, sí. I el llop. El llop ara mateix només tenim dos exemplars a Catalunya, però... I els dos són mascles. Què passarà si d'aquí 10 anys tenim una família de llops? Sí. Fan una mica més de por. Sí. I ells poden gestionar això fent sí, sí. La seva vida. Menjant, sí, fent la seva vida que han posat al món. S'ha de posar la taula perquè també té els seus fons. Això és el que... Una llop, això és el que vull dir. Bueno, però llavors com els pares. Això és el que volia dir. A la Vall d'Aran sí. Ja no pots anar... Ens agradaria molt caminar a la Vall d'Aran. Ja no hi vas tranquil·lament, segons on, eh? Perquè és que a vegades de lluny has vist un os. I esclar, no saps sí. El que, com pots reaccionar. Jo veig que anar a tot el cantó aquest de Tredors, que sí. Hi ha doncs, aquell refugi i tot i això. Tant, i allà n'hi han. I la senyora d'allà li va dir, ai, dic, perquè ens va dir, aneu a caminar. I dic, i no ens trobarem cap os. Diu, no, diu, porta sempre un entrepà. Diu, jo sempre el porto, un entrepà. Diu, perquè si no, llavors els hi tires i estaran amb això. I pensava, home, malament que em tingués de... Perquè t'hi porta alguna cosa. Ja no fa gràcia ara anar a caminar. Bueno, és la cadena tròfica, clar. Però si em posessin més seria perillós. Miquel, que volies dir... No, pensava que anaves a dir... Pensant això... Digues, Pol. Jo no patiria pels atacs d'ossos ni llops, sobretot d'ossos, jo almenys de moment aquí no patiria. A l'os, en el moment que tu et trobes l'os fa hores que sap que estàs allà. I si en aquell moment, vull dir, si està allà, aquí no tenim cap animal que no hagi de tenir més por, ell de tu que tu d'ell, tal qual. Bueno, no ho sé d'un os, eh? I això l'os ho sap, en certa manera. És dir que jo puc estar a molta distància d'ell, però estic dintre el seu territori del bosc, i l'os ho sap, això? L'os marxarà. Es controlava, eh? L'os marxarà, l'os té un molt... L'únic problema que es pot tenir així... És com els taurons, que tothom té por dels taurons. Els taurons no acostumen a molestar si tu no els vas a molestar en el seu territori. L'únic problema que pots tenir un os és que tu estiguis caminant, de cop et trobis un os al davant i al darrere les seves cries. Aquest. I es pensi que tu vas contra les cries. Et sacrificaran a tu. Però és difícil que et pugui passar. Al Parc de l'Agulla no trobarem cap os. Al Parc de l'Agulla no trobarem cap os. De moment. A l'os no estarà mai, però si el llop arriba, el llop sense anar més lluny s'ha detectat al Moianès en els darrers anys. Sí, és veritat. Està fincat al Moianès. Però no patiu. Si voleu anar a veure llop, un el tenim al Cadí Moixeró, l'altre el tenim al Puigmal i... I es pot veure? I l'Alt Lipollès. Sí, feu també algun excursió. Home, no! No! Millor no acostar-s'hi, eh? No pensava que no fessin algun camí que es volguessin veure de lluny o tot això. Són llops que els han expulsat, diríem, de la seva manada normal. Aquests llops que tenim aquí són llops que van venir dels Alps Italians. Sí. Van venir tot una llopada de llops d'allà cap aquí. Tot el detectat ha sigut mascle. I un cop van arribar aquí es van anar distribuint. Aquí se n'han quedat dos que s'han quedat ja de forma permanent. Sí. Tenim dos i mig, si voleu, perquè hi ha un que fa Catalunya-Aragó, Aragó-Catalunya. Que xample! I hem d'acabar, Estem molt viatger. Pol, la cita dissabte a les 9 del matí a Infosèquia i no parlarem de llops ni d'ossos, m'imagino, però sí de molts ocells que podem trobar a casa nostra. Moltes gràcies a tots dos per haver estat aquí. Gràcies a vosaltres. Tornem amb vosaltres d'aquí 15 dies i amb vosaltres demà aquí a les Tertúlies. Adéu-siau.